Sense més, doncs, ens acompanya la senyora Teresa Tors, a la meva dreta, doctora en Sociologia i professora del Departament de Sociologia de la Universitat Autònoma de Barcelona i membre del Centre d'Estudis Sociològics de Qualitat de Vida i Treball. La seva activitat investigadora s'ha centrat i se centra en les desigualtats de gènere en relació al treball, al mercat de treball, al treball domèstic i la vida quotidiana, el temps i el benestar quotidià, les polítiques de temps i conciliació. Ha estat coordinadora del grup de dona del Consell Municipal de Benestar Social i assessora per qüestions de gènere del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. És autora de diverses publicacions i estudis, dels quals esmentarem De la impossible conciliació a los permanentes malos arreglos i de l'estat del benestar al benestar quotidià, en col·laboració amb la senyora Sara Moreno. A la meva esquerra m'acompanya el senyor Julio Pérez Díaz, científic i investigador titular del Centre Superior d'Investigació Científica, demògraf i sociòleg, especialista en envelliment demogràfic, política demogràfica i metodologia d'anàlisi demogràfica. La seva línia d'investigació principal són els canvis sociodemogràfics en un món global. Té una pàgina web, segur que els convido i ell també ho farà a visitar-la, sobre demografia com a eina de suport docent i de divulgació, i entre les teves publicacions esmentarem singularment La madurez de les masses, Premi Fundació de la Caixa del 2003, alhora que treballa actualment en diversos treballs d'investigació, entre el que destaca Estudi longitudinal Envellir a Espanya. I perdonin perquè jo no m'he presentat, Àngel Miret, sóc el gerent de l'àrea de qualitat de vida, igualtat i esports de l'Ajuntament de Barcelona. Prenent la paraula, amb aquest compromís, això no obstant, de fer-ho breument, no he resistit la temptació quan em van demanar de presentar i coordinar aquesta taula rodona de dir quatre coses. El títol de la taula rodona, els hi recordo, és Reptes de la societat del benestar. Podríem dir també reptes de l'estat del benestar. I en aquest punt, insisteixo, quatre apunts ràpid. L'objectiu de l'estat del benestar s'ha de fonamentar necessàriament en un concepte que és aliè a l'àmbit jurídic. O sigui, l'estat del benestar al final treu una translació jurídica en forma de lleis, però paradoxalment, si volen vostès, en realitat, el nucli d'aquest estat o d'aquest espai de benestar seria el que no té a veure amb l'àmbit jurídic, com és el concepte de solidaritat. Solidaritat. Ha sortit ja diverses vegades en exposicions anteriors. En aquest punt em permeto de fer una referència i una descripció del que, agafant un concepte de Luis de Sebastián, s'entén per solidaritat. Solidaritat, per aquest senyor, i a mi és una descripció que m'ha agradat, diu: és el reconeixement pràctic, després ho desmenuçaré una mica, és el reconeixement pràctic de l'obligació natural que tenen els individus i els grups humans de contribuir al benestar d'aquells que tenen a veure amb ells i especialment d'aquells que tenen major necessitat. Una mica ho anem explicitant. Pràctic, això vol dir que no ha de ser només discursiu, sinó que ha de tenir finalment una vessant vinculada a l'acció, és una obligació natural, per tant vinculada al dret natural. Fixi's que abans hem parlat del dret positiu i aquí estem parlant d'un concepte que no té a veure amb el món del dret. Contribuir al benestar dels altres vol dir ajudar els altres en les seves necessitats i d'alguna forma col·laborar al seu desenvolupament des de molts punts de vista, el personal, el moral, l'econòmic, el polític, etc. I finalment, pel que fa a la descripció, l'expressió contribuir vol dir que som conscients de les nostres limitacions, però que tots tenim una certa capacitat de contribuir al benestar dels altres. Segon punt, solidaritat, contradicció amb un sistema econòmic. Un sistema econòmic que, a dades recents d'OFSAM, ens diu que des del 2010, per tant són molt recents aquestes dades, l'1% de les persones més riques han augmentat el percentatge de la seva riquesa sobre el total de la riquesa mundial. Al 2014, l'1% de la població, un de cada 100 persones, tenia pràcticament la meitat de la riquesa mundial. Un de cada 100 tenia un de cada dos riqueses, si voleu dir així.
Però hi ha una altra dada encara més dura. Només el 5% de la riquesa mundial està en mans del 80% de la població. Per tant, és evident que hi ha una certa contradicció en la mesura que reflexionàvem sobre estat del benestar. Estat del benestar, dèiem, s'assembla molt o parteix d'un concepte extrajurídic que seria el concepte de solidaritat. Paradoxalment, el sistema econòmic que tenim és contradictori, conceptualment contradictori, amb el sistema econòmic que tenim. Per què? Perquè és evident que qui té aquesta riquesa, i aquesta és una realitat que la Unió Europea es pot calcular inclús amb diners, genera pressió legislativa, pressió política, per tal d'afavorir els interessos d'aquells que tenen riquesa. Això és lògic. Per tant, qui té riquesa, normalment el que intenta és mantenir o incrementar aquesta riquesa que té, i per tant aquest repartiment, diguem-ne, aquest repartiment que podríem qualificar possiblement d'injust o d'insolidari contra el concepte de solidaritat, es mantingui o s'incrementi. Dues dades ràpidament, només el grup de sector financer i el farmacèutic tenen lobbies en el conjunt de la Unió Europea que ultrapassen la despesa anual en 200 milions de dòlars. Per tant, si gasten 200 milions de dòlars, és possible que intentin recuperar aquesta inversió i, per tant, convertir aquesta pressió en espais polítics. Bé, per tant, aquí veiem vostès que hi ha una contradicció, vaig acabant. L'estat del benestar hauria d'adreçar-se al conjunt de la població i personalment o fonamentalment als més febles, això és infants, joves, gent gran, immigrants, discapacitats, etcètera, etcètera, malalts. I per tant, davant d'aquesta contradicció que hem fet evident, estat del benestar, solidaritat, sistema econòmic insolidari, aquí hi ha alguna peça que no encaixa. Quina és la peça que no encaixa? La peça que no encaixa és que necessitem passar d'un espai, això és fàcil de dir, molt difícil de fer, d'un espai en el qual l'economia és molt probable que mani sobre la política, d'un espai en el qual la política mani sobre l'economia. I què vol dir això? Vol dir, hi ha casos molt evidents d'escàndol en aquest sentit, en els quals l'economia mana sobre la política. Em refereixo només breument al recent cas Castor, aquest d'aquests terratrèmols que generava una companyia a les costes de Tarragona i del País Valencià, i que després resulta que finalment tots els ciutadans hem d'indemnitzar. O sigui, coses d'aquestes absolutament que ningú de dretes, d'esquerres, del mig pot arribar a entendre gaire bé. No? Per tant, enfortir la política vol dir, i amb això acabo i enllaço amb el que és el títol d'aquestes jornades, vol dir enfortir, escoltar les veus, però no solament les veus de les persones grans, escoltar totes les veus, les joves, les dones, les veus de tothom. I a més vol dir donar a aquestes veus poder. Això ja entraríem en un altre tema, però l'objectiu ha de ser aquest, poder per transformar la societat, per encaixar aquest concepte de solidaritat en el món polític i en el món econòmic i, per tant, necessàriament a partir d'aquí aconseguir una societat més lliure i més justa. Sense més, perquè hem dit que aniríem ràpid, passo la paraula a la senyora Teresa Tons. Endavant, sisplau. Molt bé, bon dia a tothom i em permetran que em mogui perquè aniré a la cadira del costat en lloc de posar-me de peu dret i així vostès no em veuran només aquest perfil que no és el bo. D'acord, moltes gràcies. Gràcies per haver-me convidat en aquesta convenció. És un plaer per mi haver començat el dia amb vostès i amb la conferència del doctor Calatxe. I ben ràpidament, donat que anem una miqueta curtetes i curtets de temps, començo a explicar-los algunes de les coses que jo sé i que espero que els facin servei en els seus interessos i en la seva vida. Només dir-los que per completar la presentació com han fet i perquè entenguin que la meva preocupació sempre ha sigut com centrar-me en el benestar quotidià, jo, a més de ser ja una gerontolocent, no ho dic bé però és que és una paraula molt nova, tinc el privilegi de poder tenir cura del meu pare, que el mes que ve em farà 97, és una de les persones que viuen soles a la ciutat de Barcelona, no sé si li interessarà massa el projecte aquest de vincles, però li explicaré, i que a més també comparteixo el privilegi de la cura perquè fa 21 mesos que sóc àvia, i vostès saben què vol dir el tenir cura dels altres i el benestar quotidià. Què els vull explicar? Doncs que en l'àmbit en el que jo em moc,
hi ha una sèrie d'interessos i preguntes que varen començar amb l'interès per estudiar els treballs de les dones, però també veure per què hi havia desigualtats socials. A mi se m'ha anat la pantalla, per tant, sí? Bueno, no es preocupin perquè ho tinc aquí. Val. Ha tornat. Deu ser que jo toco el que no dec amb això de les tecnologies, que no són noves però són molt de moda. L'interès per estudiar els treballs de les dones em varen portar molt ràpid a preguntar-me per què la cura o és treball o no. I per mi, des de l'inici, la cura és treball. I bàsicament treball de dones. Treball que fem en la nostra vida quotidiana i també fem moltes vegades en el mercat de treball, perquè aquí són les principals infermeres, les netejadores, les cuidadores, són dones. Però qualsevol de nosaltres, perquè els he explicat abans qui era jo, a més del que els hi han dit professionalment, perquè també fem molta cura de la que diuen informal, és a dir, no pagada, però molt formal, perquè vostès han vist que aquí no hi ha absentisme possible i que cada dia hi som, ens agradi o no. Què més? Quin era l'interès que a mi m'ha mogut? Una finalitat clara, doncs que ja que parlem de la crisi de l'estat del benestar, una de les preocupacions ha estat sempre què en fem del benestar quotidià. I per què? Perquè m'interessava veure com hem de trencar alguns tòpics. Aquesta idea de que la cura és un afer natural i només propi de dones. Abans he sentit que l'introductor ens parlava de l'obligació natural o una cosa d'aquest estil. A mi quan parlen de naturalitat, jo clar, com que vinc de pensar que hi ha molta part construïda socialment i culturalment, el natural em preocupa una mica, però ho accepto. L'altre és que hi ha canvis en l'estat del benestar, molt grans, canvis demogràfics que ens explicarà el company que està amb mi a la taula, canvis a les famílies, tot i que si parléssim de la família cadascú de nosaltres, veuríem que família normal, doncs potser no n'hi ha hagut tanta, o no ens posaríem del tot d'acord. L'altre, canvis en el mercat de treball. I hi ha un augment imparable, com ens han recordat abans, de les desigualtats socials. Què més m'ha interessat per centrar-me en el benestar quotidià? Com s'allarga el cicle de vida, el que el doctor Calatxe deia curso de vida. És un procés d'envelliment que és un èxit a la nostra societat, un èxit de les societats del benestar, però que moltes vegades ho veiem com una pega, no com un èxit. L'altre és que hi ha un escurçament de la vida laboral. Cada cop s'entra més tard al mercat laboral. Jo sóc de les que va entrar als 14 anys. No era una nena, treballava als 14 anys pagada, perquè no pagant treballo d'ençà que jo recordi em posaven una banqueta a casa perquè no arribava la pica. Persones joves cada cop entren més tard, si és que poden entrar en aquest mercat laboral, i en canvi cada cop sortim més d'hora del mercat laboral, i moltes vegades no perquè triem, perquè les prejubilacions o el quedar-te sense feina avui a més de 55 anys, vostès saben què vol dir. Què vull dir amb això? Doncs què els puc explicar més? Que hem fet un estudi una miqueta curiós. Volíem parlar de si, per arreglar tot plegat lo de l'estat del benestar i del benestar quotidià, calia que parléssim de l'organització social de la cura quotidiana. Aquesta cura quotidiana que habitualment fem les dones a les famílies, sabem que no n'hi haurà prou amb les dones de les famílies, després ens explicaran el forat demogràfic, i per tant com podíem fer col·lectivament. I el nostre interès era veure si podríem crear noves professions més enllà de les que ja existeixen i si això seria interessant de contemplar. Els haig de dir que de seguida vàrem veure que no anaven ben enfocats, que sabíem que hi ha unes dificultats per tenir serveis de cura. D'on provenien? De que tenim un sistema de benestar a Espanya i a Catalunya que no té una tradició de molts serveis públics, sí en la sanitat, sí en l'educació, però no en l'atenció al que en diríem la dependència, però que el que teníem era una tolerància molt forta a acceptar que només les dones s'havien de cuidar d'aquests afers. Que només les dones, i especialment quan en llogàvem, les dones immigrades, perquè quan els dic que tenim la cura informal, aquí recordin-me que qui és que no parla d'una dona peruana, equatoriana, dominicana? Jo m'ho clamo així perquè és que si no, no veig bé la pantalla. Vostès la veuen? Sí, oi? Però jo se me'n va i haig de fer així, no és que els digui hola, eh? És que, val? Que també teníem un forat demogràfic molt gran, que és que cada vegada tenim menys dones d'entre 45 i 65 anys, el que en diuen les dones de generació sandwich, aquelles que estem cuidant dels grans o dels fills i hem de cuidar ja de totes les persones de la nostra família i que no hem deixat de cuidar, malgrat moltes vegades fer-ho a compte de la nostra pròpia cura. L'altra és que també tenim una cosa que no havíem comptat, una
una acceptació de que per cuidar, i aquí hauríem de parlar de què vol dir cuidar, i en aquests serveis no cal ser un gran professional. Hem parlat abans de metges, els parlaré d'infermeres, els parlaré de treballadores socials, els parlaré de treballadores familiars, els parlaré d'aquelles noies que cuiden cada dia, pagades bastant malament per cada família, de les persones que no és que els altres no tinguin temps de cuidar, és que fer la feina de cura d'una persona que està al final de la vida no és necessàriament una feina agradable, i això també ho hem de poder contemplar si volem dir que volem o no tenir una vida digna al final de la nostra vida. I l'altra és que no hi ha prou espai per parlar d'aquestes qüestions. Nosaltres, quan parlem de l'estat del benestar, sí, estem disposats a dir que volem la sanitat, que volem l'educació. Ara, que volem això de la dependència, més aviat no, perquè ja se sap, és propi de les dones, de la família, i jo abans li he dit a la meva companya de seient, vostès saben les persones que no només estan soles perquè volen o poden, sinó perquè arriben a ser persones grans sense família, i aleshores hem de poder organitzar-nos col·lectivament. Què varen veure amb això? Una cosa que de les moltes que els hi poso a la pantalla vull que retinguin només. Com la cura de llarga durada ha estat sempre un forat enorme dintre dels estats del benestar dels països europeus. Fins i tot en aquells països rics, com per exemple els escandinaus, no s'ha atès prou bé la necessitat d'atendre les persones al llarg de tota la vida, però especialment al final de la vida, perquè puguin ser ateses per uns serveis col·lectius. Tenim professions prestigiades de la cura. Jo he parlat amb moltes infermeres que es consideren les professionals de la cura. Ara, les auxiliars de clínica, les auxiliars de geriatria, d'això què en diem? De les persones que estan contractades de qualsevol manera per netejar o per cuidar de les persones grans en l'interior de la llar família, d'això poc. I l'altre és com tot això ens porta a parlar no només de les retallades i de la manca de recursos, ens parla a veure com necessitem organitzar-nos col·lectivament, socialment, per atendre bé la cura quotidiana de les persones. Jo vaig començar interessant-me en aquestes qüestions, com els he dit abans, perquè volia saber què els passava als treballs de les dones. Cada cop més l'egoisme de l'edat fa que ella estigui molt interessada en aquesta solució col·lectiva, perquè per raons òbvies jo ja tinc una edat que formo part no només d'aquelles persones que procuren benestar quotidià, formo part d'aquelles persones que necessiten cada cop més, i són fràgils, i som cada vegada més dependents, atenció quotidiana per poder jo viure amb autonomia i sense dependència, de la considerada com a tal, perquè totes les persones som interdependents. El que passa és que ho veiem més fortament quan arribem. Diuen que la darrera etapa de la vida, està per veure quina és la darrera etapa. Què més els puc dir? Que en el nostre país ens malfiem una miqueta dels serveis públics. Probablement perquè tenim una tradició en què han sigut un desastre. Ara són bons els serveis d'ensenyament, són bons els serveis de sanitat, però en canvi els serveis de la dependència, recorden aquella llei de dependència que diuen que vàrem tenir i que no s'ha pogut desenvolupar mai, fins i tot amb condicions, per què? Perquè continuàvem pensant que és la família la que li toca fer-ho. L'altra, aquesta precisament obligació familiar, afecta moltíssim a com ens sentim les dones davant d'aquesta situació. Les dones sí ens sentim obligades moralment. Per això m'agrada cuidar dels altres, per això m'ha agradat tantíssim el doctor Calatxe dient els homes han de poder ser-hi, perquè mentre són vius han de saber que ells són els principals responsables de cuidar de si mateixos, perquè si no donen molts mal de caps i molta feina a les persones del seu entorn més immediat, família o no, i perquè només aquelles persones que saben cuidar de si mateixes estan en disposició i saben cuidar dels altres. Què més? Perquè tenim una gran tolerància davant de l'economia submergida en el nostre país, i d'això n'hem de poder parlar. Està bé allò del voluntariat, no seré pas jo la que digui que hi estic en contra, però no estic a favor de que es pagui malament a les persones que fan la cura informal, i d'això n'hem de poder parlar. Què més? Doncs que falta el consens social amb una qüestió. Vivim en societats cada vegada més individualistes on parlar de la solidaritat o de tenir preocupació pels altres, és aquesta frase que està en francès, no cal que se'n preocupin, no està de moda. És a dir, està de moda ser exitós a nivell individual, però no està de moda pensar que la teva obligació és ser solidari amb els altres. Què més ens falta? Que el mite de la cura en l'espai de la família té molt d'èxit en aquests moments si parlem només de la maternitat. Ara, si parlem de tenir cura de la nostra sogra, ho dic així, de la nostra persona no necessàriament estimada,
amb una malaltia neurodegenerativa, i els puc assegurar a vostès que lo de la solidaritat del senyor Luis de Sebastián no acaba de funcionar. Què més? Que les dones de classe treballadora són les més perjudicades, especialment les dones immigrades. I que hem de tenir present què vol dir autonomia personal, què vol dir dependència, i hem de tenir present les relacions que es donen al voltant d'aquesta cura quotidiana. Qui ho decideix, qui ho organitza, qui executa aquestes tasques de cura. I aquí, deixin-me dir que m'alegra moltíssim ser avui aquí, perquè constato que creix la consciència social davant del fet de l'envelliment, però no és pas, si vostès surten per aquesta porta, un tema que la societat contempli. Jo potser no m'ho miro tan optimista com per estar tot el dia amb vostès avui o demà a la Convenció de la Gent Gran, no penso pas que sigui el tema que engalipi especialment les persones actives, les persones joves, i sobretot perquè menystenim moltíssim la vida quotidiana i estem cada dia molt atrapades i molt atrapats pensant que els èxits només venen del món de lo públic. Què més? Hem d'organitzar i coordinar aquesta cura quotidiana, i aquí hi ha uns serveis de cura continuada o de llarga durada que cal que contemplem, perquè són absolutament necessaris per, com a repte, per mantenir la nostra societat del benestar. I les persones que viuen institucionalitzades quan arriben a ser grans i dependents els poden parlar de no del maltracte, però sí de com les tracten com si fossin criatures petites, de la infantilització, de la despersonalització de la persona cuidada. I és important que aprenguem d'aquestes qüestions i en siguem conscients, perquè aleshores podrem coordinar millor la necessitat dels equips que treballen en aquestes qüestions. S'ha de fer molta, jo penso, els serveis sociosanitaris en els territoris han de coordinar-se i han de fer molta prevenció, no només atendre quan el mal ja hi és, i l'altre és que han de saber que es necessiten competències professionals, que les dones, per molt que sapiguem cuidar, jo per exemple els puc assegurar que sé cuidar però no sé canviar una sonda, i que em vaig haver de discutir amb la persona que em deia però si això és molt fàcil, jo li vaig dir escolta, sóc la seva filla, però no necessàriament tinc els coneixements professionals com per ser la seva infermera o la seva cuidadora, i d'això n'hem de poder parlar. Què més per anar acabant? Doncs hem de tenir compte que aquest estudi ens va portar a veure que la gran majoria de la població que ens acompanya vol ser atesa a casa i amb la família. No parlem bé de quina casa o de si la casa està ben equipada, si tenim un plat de dutxa o una banyera, si tenim un ascensor o no, perquè la tablet està molt bé, però l'autonomia personal a vegades comença amb el suport a la higiene personal al començament del dia i al final, no només amb tenir tecnologies que són imprescindibles, però no absolutament suficients per atendre les nostres necessitats quotidianes. L'altre, hem de poder parlar del nostre procés de comiat. És una responsabilitat i un deure de la nostra ciutadania, dels ciutadans, i d'això no ens agrada. I els puc assegurar que vostès i jo, que hi estem més a la vora, sí que és una qüestió que ens plantegem, però convisc prou amb persones que em diuen d'això no en vull parlar, i d'això n'hem de poder parlar perquè ens hi juguem el benestar quotidià. Hem de saber que la cura no és una qüestió natural de les dones. Saber cuidar els uns dels altres, a mi m'agrada molt citar un home, es diu Albert Jacquard, és un genetista de poblacions, ell considera que hem pogut sobreviure perquè hem sabut cuidar els uns dels altres. Sempre penso que més les unes que els altres, però hi som a temps. Una de les coses que tenim les persones quan ens fem grans i no estem actives laboralment és que tenim a vegades, et diuen, tu rai que tens molt de temps, encara que sigui un temps buit. L'altre, hem de poder veure les parts menys visibles de la cura, aquests costos emocionals, aquests costos de què vol dir acompanyar fins al final la vida d'una persona que t'estimes i que veus que ja no és la persona que era. No només n'hi ha prou amb les fotografies, no només n'hi ha prou amb els records, és una garantia de vida, és veritat que la solidaritat és important. Acabo. Necessitem, per debatre amb urgència, organitzar socialment la cura quotidiana, la comunitat, el voluntariat, no només la família. Hem de promoure l'envelliment actiu. A mi m'agrada molt dir que gran és ser vella, perquè no hi ha alternativa a això. Si no puc dir això vol dir que no hi seré, i per tant és gran ser vella. Acceptar la diversitat, pal·liar les desigualtats, recordar que el problema no només són els diners i fer que el benestar quotidià, recordar que és un objectiu irrenunciable. I sento haver corregut tant i haver explicat molta cosa potser en poc temps. Moltíssimes gràcies per haver-me escoltat.
Moltes gràcies, Teresa. Sí, és una pena, però sempre és que anem fora de... Després, diguem-ne, sempre anem justos de temps. Per tant, gràcies novament per l'esforç i tot seguit passo la paraula al senyor Julio Pérez Díaz. Senyor Pérez, endavant. Bueno, bon dia a tothom. Moltes gràcies per la invitació. Soc demògraf i això normalment quan es parla de com han canviat les poblacions, la demografia estudia com canvien les poblacions i com es mantenen en el temps. Quan es parla de com canvien les poblacions en relació a aquest tema que ens ocupa per la part que a mi em toca, que és el pes de la gent gran en les poblacions, podem ser molt optimistes en tot el que vulguem, però quan passem a la part demogràfica el que tenim són desastres sempre. La demografia serveix per espantar. Sempre ha estat així. O sigui, que si la població augmenta fa por, si disminueix fa por, si es tenen fecunditats molt altes fa por i si no es tenen fecunditats altes fa por. Tot fa por. Per què fa por? Perquè és una eina d'estat. La demografia neix amb els serveis estadístics dels estats nacionals moderns i serveix primer per saber quins són els havers amb què compta un estat i després també, si un espanta el personal, doncs per justificar mesures no massa populars. Estem davant d'un exemple evident. Fa que s'estan anunciant desastres per culpa de l'envelliment demogràfic fa més de 100 anys. I fa 100 anys ja podíeu llegir articles anunciant el col·lapse de les pensions. Fa més de 100 anys. I ja no us parlo de la decadència d'Occident, un best-seller del 1918 d'Oswald Spengler, el llibre que més es va vendre en tota la història del pensament occidental. I parlava de demografia, el descens de la fecunditat i de com tot s'anava fent orris per culpa del canvi demogràfic. I jo soc demògraf i suposo que el que em tocava era venir a explicar-vos que tenim un problema molt gran, perquè l'envelliment és un fenomen molt evident ja. No és d'ara, portem més d'un segle a Espanya amb un procés sostingut d'envelliment demogràfic. A Espanya el 1900 hi havia un 4% de persones grans, de més de 64 anys. Avui tenim un 17-18 i això no s'atura aquí. O sigui, espereu-vos. Perquè quan arribem als nascuts als anys 50 i 60, les generacions més plenes, nascudes mai en la història del país, que a més ara viuen pràcticament totes, el procés ens portarà a percentatges de 20 i molt, un 30% de la població en més de 64 anys. De fet, des dels anys 90 ja hi ha més gent gran que nens. Això no havia passat mai en la història ni d'aquest país ni d'enlloc. Perquè aquesta crisi de la que parlem sempre per culpa de l'envelliment demogràfic suposadament ja la coneixem. Això ja va passar abans. L'imperi romà va entrar en decadència per la falta de fecunditat i perquè hi va haver un canvi en la gent que es va tornar molt còmoda i vivia millor. O si no, podem anar a veure els efectes de l'envelliment a les poblacions rurals de l'interior i quin desastre, no? Bueno, el que vinc a explicar és tot el contrari. No és veritat. No hi ha cap crisi, no és un desastre i no tenim cap precedent del que està succeint. L'imperi romà no va caure per una cosa semblant a la que passa avui. Mentida, és mentida. Mai en la història de la humanitat l'esperança de vida va passar dels 35 anys enlloc. Això no ha passat mai abans. Per cert, a Espanya l'esperança de vida del 1900, quan comença el segle XX, era de 34 anys. Aquesta era l'esperança de vida. Hem passat de 34 a uns 80 en 100 anys. No hi ha precedents. Després és molt curiós també, bueno, els desastres semblen evidents, perquè amb molta gent gran que té un pes considerable en la població, cada vegada tindrem més despesa sanitària, més costos en pensions, això ha de ser un desastre. Novament, no és veritat. I tenim tota la història anterior d'aquest segle per demostrar que no és veritat. Si jo els dic que amb la població ocupada actual en 30 anys tindrem 7 milions de dependents econòmics més perquè no estaran produint, o sigui,
La població augmentarà 100 milions a Espanya, però ocupats serem els mateixos, vostès pensaran que això serà un desastre. Bueno, això ja ha passat. És exactament el que va passar entre el 64 i el 94. En 30 anys Espanya va créixer en 100 milions de persones, el nombre d'ocupats no va créixer, el mateix. I qualsevol sap quan es vivia millor a Espanya, 64 al 94. Així que hi ha alguna cosa que no funciona en aquesta manera de veure com és l'impacte del canvi demogràfic. També ens equivoquem en les diagnosis. No és un problema ni de que ens hem tornat egoistes, ni còmodes, ni que cadascú pensa en si mateix i no en els altres. És mentira. Tornem a ser-hi. El que ha canviat precisament és que hem començat a cuidar millor de les persones. I com que sempre pensem que cuidar és cuidar de dependents. No, cuidar les persones és una cosa que es fa a totes les edats. El canvi demogràfic, que no és només un canvi en quant de temps hi vivim, és un canvi global del sistema reproductiu humà, està basat en que ara tenim nens que cuidem millor i, per tant, viuen més. Venint d'un passat, per què teníem 34 anys d'esperança de vida abans? Això també hi ha gent aquí que sabrà perfectament de què parlo. Els nens es morien. Es moria un nen de cada 5 abans de complir un any. Això ha estat la norma a l'ésser humà des de sempre, a tot arreu. O sigui, mortalitats infantils del 200 per mil. O sigui que la gent havia de tenir molts fills per nassos, perquè a més hi havia moltes dones que no podien tenir fills, perquè es quedaven viudes d'hora, perquè tenien problemes d'esterilitat. Ara pensem que abans tothom tenia molts fills. Abans el que tenia fills havia de tenir molts, però hi havia molta gent que no tenia, o que tenia només un perquè després d'un mal part no podia continuar tenint. Les generacions nascudes a la segona dècada del segle XX a Espanya, un 18% de dones va quedar soltera i quasi el 20% d'aquestes dones, els va afectar molt la guerra civil en la seva joventut, però quasi un 20%, una de cada 5, no van tenir fills. Així que tenim idees sobre el passat bastant estranyes. I sobretot aquesta, no?, de que en el passat tots eren molt solidaris, molt... cuidaven desprengudament i a més moralment eren molt millors que abans. Avui tenim una crisi de tota mena, demogràfica, econòmica i de valors també. No? Els són això, que tenim una crisi de valors. No és veritat. El gran canvi ha estat que cuidem millor des del naixement, que les generacions de pares i de mares volquen, aboquen molt més en els nens del que s'emporten, això és nou també, perquè abans els nens començaven a treballar molt aviat. El flux de recursos anava dels infants als pares. Hem canviat això, invertim en els nens i això canvia la bellesa. Ja sé que sona una mica estrany, però una altra mania que tenim és en pensar en que la gent gran, els joves, els infants són coses que no tenen relació entre ells. Però a demografia maneguem una altra manera d'analitzar les edats, que és analitzar-les com etapes de la vida de la gent, no com persones coexistint però de grups diferents. A vegades parlem de, hem de millorar la participació de la gent gran com si la gent gran no tingués res a veure amb els altres. No. El que hem canviat és com des de l'inici, des del naixement, es cuida la gent. Això té efectes revolucionaris. En demografia té un efecte revolucionari evident, perquè si ja no es moren d'infants, tots arriben vius a edat de tenir fills, i això fa esclatar literalment la velocitat amb què creixem demogràficament. Espanya ha passat de 14 milions a més de 40 en 100 anys. El món ha passat de 1.000 milions a 6.000 milions només en 7 anys i això no ha estat tenint més fills. Ha estat fent que visquin. Si a més de viure, viuen fins a poder tenir fills, això ho revoluciona tot. Ja no cal tenir 5, 6, 7 fills per dona. Es poden tenir 2, 1. Fins i tot pots decidir no tenir fills, no passa res. Les dones han quedat alliberades d'una sobredeterminació reproductiva ancestral que les matxacava, literalment. Eren una eina de poder, qui controlava la reproducció tenia el poder en el món. Ja no cal, i això s'ha aconseguit cuidant millor els nens, però sobretot cuidant millor els nens hem fet una cosa estranya. Primer no es moren. Arriben tots a edat de tenir fills. Després resulta que a més viuen fins cuidar els fills.
criar-los. Això també és nou. El nen no es queda orfe de manera prematura perquè el papà i la mamà estan vius. La qual cosa millora substancialment com serà aquest nen quan arribi a gran. Ara pot anar a escola, no ha d'estar treballant amb 13 anys, perquè papà i mamà hi són. El que estem canviant és què significa cada etapa de la vida. Ara ja pots ser jove molts més anys. Abans deixaves de ser jove i et converties en un adult molt aviat. I és com un peix que es mossega la cua, és un moviment de bola virtuosa que fa que canviï tot el cicle de vida. La gent continua sent infant més anys, està millor dotada, té millor salut, són més alts. Entre els que ara tenen 20 anys i els que ara tenen 60 a Espanya hi ha una diferència d'alçada mitjana de 10 centímetres. O sigui que dins de 40 anys ja sabem quina alçada mitjana tindran els que es jubilin. Seran 10 centímetres més alts que els que s'estan jubilant avui. Això a la demografia es diuen generacions i és la clau per entendre què està passant amb la gent gran. Perquè de vegades quan pensem en termes polítics, locals, de prestació de serveis sanitaris, socials, estem pensant que nosaltres som els que hem de canviar la gent gran. Ara tothom parla d'envelliment actiu, hem de fomentar que la gent gran sigui activa. El que no veiem és que estan arribant a grans generacions que no cal que els diguis que han de ser actius, perquè és que ho són des de fa molt temps. És que cada any està arribant una generació nova, diferent, que revoluciona la vellesa. I si un compara, abans ho deia en Calatxe, si un compara una persona de 90 anys amb una de 60, són molt diferents. Per què són molt diferents? Perquè els hem canviat nosaltres, els polítics, els científics. No, escolti, és que ha tingut una vida diferent. Així que estem davant una revolució que sembla que ningú vol reconèixer, encara estem pensant que hem d'ajudar i no reconeixent que a més se'ns està ajudant. Perquè una de les coses que està fent la gent que arriba gran ara és, primer, han construït un món. Són els que han treballat per construir el món que es troben els joves ara quan venen, no? Han estat acumulant molts anys de treball, d'estalvis, estan revolucionant el món financer literalment. Literalment, perquè avui el que manega un estat en forma de pensions, que les pensions són drets adquirits per treballar, és un salari diferit, no s'està regalant una pensió, se l'ha guanyat el que treballava. Des dels anys 90 tenim pensions no contributives ridícules, però aquest no és el cas. Estem parlant d'una massa econòmica tremenda, o en forma de pensions privades si estem als Estats Units, o en forma de pensions públiques si estem aquí, però en qualsevol cas és una aportació que ha fet la gent que ara arriba a gran. Han fet una aportació tremenda en cuidar els seus fills, en cuidar les noves generacions, que són les que estan treballant i que són galàctics comparats amb el perfil que es tenien. Són molt més productius, tenim generacions cada vegada millor dotades i més productives. I a més, ara resulta que en una situació de crisi, afortunadament tenim una extensa capa de gent gran, en bones condicions, amb recursos, amb estalvis, que estan fent de matalàs, que atura els impactes grossos de la crisi en els seus familiars, en els seus fills, o sigui, que estan prestant ajut domiciliar, financer, econòmic. I encara continuem pensant en la gent gran i en l'envelliment demogràfic com un gran problema. És una paradoxa bastant curiosa aquesta, no? Jo quasi els diria que no, que el món el canvia la gent simplement per ser-hi. I ja vaig acabant. La gent gran fa un favor a la resta d'edats, ja l'ha fet durant tota la seva vida, i si a més va canviant i tenir un perfil millor que els que tenien els seus pares i els seus avis, tot això els fa molt convenients. Però fins i tot hi ha alguna altra cosa que no és ni econòmica ni és material. Està fent que els que encara no han arribat a grans puguin ser joves durant molt més temps. Quan abans tu tenies 50 anys i ja eres el més gran de la família, tu eres vell. Avui que ens preocupa tant ser joves i ser-ho a edats cada vegada més avançades, tu amb 40 anys avui et pots considerar jove. Si a més tens un pare o una mare vius, jo això ho he vist, amb Joan Riudavets,
que durant alguns anys va ser la persona més longeva del món. Vam anar a certificar que efectivament tenia aquesta edat, la tenia, i vam estar xerrant amb ell, i tenia 112 anys. I encara va viure dos més. Bueno, aquest home, quan vam anar a casa seva, vivia amb la seva filla, que va ser la que ens va obrir la porta. La filla tenia 80 molts. Bueno, era una jove. Ens va sortir amb un vestit de lunars vermells, pintada, i era la jove. Una persona de 80 i tants anys pot ser jove si té algú que té més anys que ella. Ens fa jove la gent gran. Així que, i amb el que això costa i els diners que estan implicats en aquest mercat de ser jove i la cosmètica i la bellesa, suposo que també ens interessa, no? Així que, bueno, el meu missatge finalment és que la demografia no ens està anunciant un desastre en absolut. Amb les eines de la demografia el que podem comprovar és que estem millor que mai, almenys des del punt de vista poblacional. I amb això acabo, moltes gràcies. La veritat és que és un segon, la veritat és que és una pena que no puguem disposar de més temps de sentir la senyora Tors i el senyor Pérez, perquè la veritat és que quan comencem a entrar acabem el temps. Però encara ara volia convidar a pujar al faristol el senyor Ramiro Lozano i a la senyora Catalina de Villalobos, membres del Consell Assessor de la Gent Gran, que formularan, i per tant encara tindrem una oportunitat brevíssima d'escoltar novament els ponents que ens acompanyen. Senyora Catalina Villalobos i senyor Ramiro Lozano, si volen pujar, si us plau. Tu sé, seu aquí, no? Sentin aquí, no, tot lloc. Espera, jo no. No. Doncs gràcies, senyor Lozano. Si vostè vol començar amb la pregunta, gràcies. D'acord, jo he pesat una nota i d'alguna forma he entès que el sistema de pensions requereix un acord intergeneracional. Llavors, la pregunta és la següent. En situació de crisi i graves dificultats econòmiques, ¿segueix existint aquesta necessitat d'un acord intergeneracional, sobretot referit a les pensions i tot això? Gràcies. Sí, però... Por supuesto, pero además no es un acuerdo, digamos, por generosidad, es un acuerdo contractual. Es que tanto si el sistema es privado como si es público, si es de capitalización como si es de reparto, es un sistema de derechos adquiridos por la aportación previa. O sea, cuando ahora se pretende reducir derechos, aumentar periodos de cotización, lo que se está haciendo es romper un contrato, unilateralmente. O sea, literalmente es una estafa. Durante el tiempo en que había excedente de caja y el Estado disponía graciosamente de todo el dinero que no iba para pensiones, fíjense que las cotizaciones por pensiones son finalistas, no son como otros impuestos. Se cobra para después darle su pensión al trabajador. Durante muchísimos años, hasta hace cuatro días, la Caja de la Seguridad Social tenía excedentes y no por eso te cobraban menos, se dedicaba a otras cosas. Luego hemos ido separando caja en los años 90, por ejemplo, todo el sistema de salud se separa de caja, las pensiones, digamos, asistenciales se separan de caja. Pero sí, claro que hay que mantener un acuerdo entre generaciones, pero hay que mantenerlo porque es lo que te manda la ley. Hay un contrato entre esas generaciones, se trata de mantener ese contrato. Por eso empezaba diciendo que el envejecimiento de la población sirve para asustar. Incluso el tema del envejecimiento activo sirve para asustar. La última modificación que se ha hecho de cómo se adquiere el derecho a cobrar pensión
era la ley de lo que sea, y al final decía para el fomento del envejecimiento activo. O sea que prolongamos 2 años más el periodo de actividad obligada hasta los 67 y a eso lo llamamos promover el envejecimiento activo. Bueno, el gran problema de la seguridad social, por favor, no es que la gente sea activa o no laboralmente, es que estén parados. España tiene un problema para la caja de la seguridad social, para el pago de las pensiones y para lo que ustedes quieran, que se llama paro. Con 5 millones de parados tenemos una capacidad de aumentar los ingresos de la caja tremendos. Pero eso, desde luego, no lo vamos a conseguir ni creando empleos que coticen poco, que sean de baja duración, de baja cualificación y demás, y manteniendo niveles de paro como estos. O sea, que tenemos un problema grave. Yo no quiero dar la impresión de que el envejecimiento es todo una maravilla, pero sí, el sistema de pensiones se aguanta perfectamente si seguimos el proceso de progreso productivo que hemos tenido hasta ahora, que consiste en que por hora de trabajo producimos mucho más. Por eso hoy tenemos mejores pensiones que hace 50 años. No es porque antes la relación entre cotizantes y pensionistas fuese mejor que ahora. Era mucho peor, pero las pensiones eran mucho peores. ¿Cómo hemos podido mejorarlas? Porque aumentó la productividad del trabajo. Luego, además, hay que recaudar dinero. Hay una cuestión fiscal, de modelo de Estado, o sea, que también hay una cuestión política en esto. Pero, desde luego, no es un problema demográfico. Es un problema de ocupar a la gente que hemos formado estupendamente. Probablemente son las generaciones más productivas las que hoy tienen edad de trabajar. Ocuparlas y darles la ocasión de que cumplan ese contrato entre generaciones. Que es un contrato, insisto, no se trata de una donación graciosa ni de solidaridad moral. Es un contrato. Gràcies, gràcies. Ara la senyora Catalina Villalobos formarà la pregunta a la senyora Forns. Endavant, endavant, senyora. Moltes gràcies. Bon dia. La meva pregunta és per la senyora Teresa Torns. La seva exposició ens fa pensar que cal un canvi de mentalitat sobre el benestar quotidià i sobre la cura al llarg de la vida. Sobre què passa amb les dones i què passa amb els homes i també què passa amb les famílies, la comunitat, els serveis públics. Com li sembla que les persones grans poden contribuir al canvi de mentalitat? Moltíssimes gràcies per la pregunta. Primer, caldria recordar que persones grans és un col·lectiu divers, que no només és divers perquè hi ha homes i dones, sinó perquè hi ha persones que tenen uns recursos econòmics, uns recursos culturals distints i desiguals. Aleshores, no tinc una resposta meravellosa per aquesta pregunta, però sí que penso que és molt important que puguin donar testimoni i explicar molt bé el que han guanyat i els inconvenients que han trobat, és a dir, la part positiva de les seves vides, que l'expliquin molt bé, tota, però que també expliquin les dificultats que han tingut, les lluites que han mantingut per poder ser-hi. I especialment aquelles dones que, com que no treballaven, segons diuen, perquè no feien un treball pagat i es dedicaven a cuidar dels altres, no donaven importància en aquest afer quan era bàsic per mantenir el benestar quotidià de tots aquells que després, fins i tot, com que han treballat assalariadament, poden tenir una pensió. Jo els diria que escoltar-los de manera proactiva, ja sé que és una manera molt, molt rara de dir-ho, reconèixer que els homes i les dones grans, si han arribat a grans, tenen una vida per darrere que poden ser un exemple, però no només de la part positiva, sinó un avís de tot allò que no han aconseguit o no han fet del tot bé. I que això ho expliquin, ja que he parlat de xarxes, a la seva xarxa més propera, a la seva xarxa segona, però també a la xarxa que estem aquí ara, és a dir, en públic, donant valor a aquelles coses que fins i tot encara ara no donem valor. Perquè això de que cuidem molt bé les criatures, a mi em sembla que és inapel·lable, és cert, però és que està per veure què vol dir cuidar de nosaltres mateixos i, per descomptat, de cuidar dels altres, fins i tot quan aquests altres no són, no necessàriament, per llaços de sang de la nostra família. I això ho hem de poder explicar i segurament entre tothom col·lectivament podem arribar a pactar què vol dir benestar tenint present que la cura i el treball de cura que fem les dones és part fonamental del benestar quotidià, tot i que no totes el fem de la mateixa manera, tot i que no totes hem tingut una mainadera, tot i que no totes hem tingut una àvia
de la que prendre exemple. Però tenim experiència, tenim saber acumulat, doncs cal que ens escoltin, tenim moltes coses a dir, perquè per mi mai ha estat un problema fer-se gran. Jo em continuo preguntant què té de bo ser jove. Gràcies. Molt bé, doncs gràcies, Julio, Teresa, senyora de Villalobos, gràcies a tots plegats.